les fonts i l'aigua de Villena. Si tractaren d'imaginar Villena fa uns 80 anys, no podrien deixar de prescindir de la riquesa de les seues aigües. No obstant, la seva riquesa forestal ja no seria més que pareguda al que queda en l'actualitat, havent sigut realment fa uns segles prou gran. Moltes fonts manaven aleshores en terrenys de la nostra jurisdicció, inclús alguns, avui a Villena, recorden que en la laguna, dessecada per ordre del rei Carles IV a l'any 1803, a través de la qual l'actual acequia, coneguda com del Rei, brotaven espontàniament manantials o fontanes, o com sols escapar un poc. Ja és llegendària aquesta riquesa. No queda molt d'ella, degut a la seva massiva explotació amb maquinària moderna. Explotació que remunta a finals del segle XIX i principis del XX, ocasionant-se aleshores hasta una revolta popular, amb intervenció de numerosos components de la Guàrdia Civil, que hasta si arribaren procedents d'Alacant per a callar-les. Són crucials a això els anys de 1909 a 1913, i qui millor ha estudiat aquesta qüestió és Sebastián García Martínez, un altre il·lustre villenense que ha exercitat la docència a les universitats de València i Múrcia. En alguns artículos apareguts en la revista Villena anual, la revista que cada setembre s'editava en tal motiu de les festes patronals des de l'any 1951 i, sobretot, de la seva tesis de llicenciatura a la Universitat de València, coneguda com Geografia Agrària de Villena, inèdita i a la que coneixem solament d'altres referències. Encara sonen els noms de la Fuente de los Burros, en la que es juntaven els caudals de la de los Chorros, avui tapada, encara que es puga veure a la plaça Major, i que eixia quasi des de la mateixa escola del mític maestro Chanzà, de la Losilla i del Bordoño en la ciutat, i la del Chopo, en el santuari de la Mare de Déu de les Virtuts, on ara, al mateix que la Losilla o Bordoño, hi ha instal·lat un motor que continua vertent aigua. En aquestes imatges es pot presenciar l'aspecte d'elles. Però han desaparegut ja aquelles fonts. Quasi estan per desaparèixer els seus noms en el record. I, avui per avui, de quan en quan apareixen en la ciutat problemes d'abasteciment d'aigües, principalment per als cultius e inclús per a l'ús corrent dels seus habitants. Text extragut de l'edició de José Ibáñez Martínez, Soli. Fotos i arxiu fotogràfic de José Ibáñez Martínez, conegut com Soli. Textos de Miguel Torres Calabuig. Llibre Villena, un siglo en documentos gráficos. Any 1983.